A tothom es fa estrany, no?, canviar el protocol d'intervenció i haver d'intervenir la Diputació de Barcelona, en aquest cas darrere de la consellera, però les agendes són com som. Una salutació especial a la vicepresidenta, a la senyora Alba Vergés, i també als diputats i ex-ministers. Thanks for your speech and also to the diplomatic participants. I a la resta de membres que avui esteu aquí fent possible aquesta jornada molt necessària. No? Jo no he pogut estar en la primera part, però vull felicitar de nou al Consell Català del Moviment Europeu per organitzar la que és la 33a jornada per reivindicar la importància d'aprofundir en l'esperit europeu per fer millor la nostra societat. I la veritat és que crec que s'han abordat dos temes que són cabdals. La importància de les eleccions europees que tenim el proper mes de juny, amb tots els desafiaments i amenaces que ens marca el compliment, per una banda, de l'Agenda 2030, que sabem que no complirem en els principals elements que defineixen els grans reptes que tenim com a societat, en un context polaritzat i en un context on també els plantejaments antieuropeistes es reforcen a partir de potenciar les pitjors pulsions de l'ésser humà que ja hem viscut al llarg de la història i de les quals hem de defugir, com és el racisme o com és els enfrontaments de resoldre les diferents problemàtiques a partir de les armes i no de les urnes. Aquest serà un any cabdal per construir i continuar avançant en el projecte de la configuració política d'Europa i, per tant, aquí el món local té molt a dir. I no podem deixar de banda el món local i la sensibilització que es fa des de la proximitat de les ciutats per fer créixer el convenciment de la importància a tots els ciutadans i ciutadanes de ser membres i ser parts d'un projecte comú que és Europa, que suposa la cessió de sobirania, és ben cert, de sobirania nacional, al servei d'un projecte comú que evidentment ha de reforçar i ens ha de reforçar per fer front a tots els reptes que abans esmentava i que s'han esmentat al llarg de la sessió. Entre d'altres, el que ocupava la segona part, que és la futura ampliació de la Unió Europea. També vull felicitar pel 75 aniversari al Consell Català del Moviment Europeu. Nosaltres, des de la Diputació de Barcelona, fa més de 20 anys que col·laborem amb l'acció que fa un moviment plural consolidat a Catalunya, que representa els diferents sectors de la societat que creuen en què és necessari impulsar i fer créixer Europa, una Europa política forta, per fer front als diferents desafiaments que tenim i també fer-ho des de la vessant de la proximitat i des del principi de subsidiarietat, també dintre de la pròpia lògica i filosofia del projecte europeu. Aquí les ciutats tenen molt a dir. De fet, la Diputació de Barcelona està donant suport a molts municipis de diferent tamany, de diferent grandària, perquè puguin alinear les seves polítiques estratègiques locals amb el projecte europeu, no deixar de banda la dimensió europea en l'acció municipal, que és quelcom molt important també per revalidar la importància que té sentir-nos part d'Europa. La majoria de projectes transformadors que s'estan desenvolupant a les ciutats s'estan fent des de l'existència primera dels fons FEDER, els fons actualment Next Generation, estan transformant les nostres ciutats de manera clara, ens estan ajudant a complir amb els grans desafiaments que tenim en clau d'integració de persones nouvingudes, de la lluita contra el canvi climàtic, de la promoció de la diplomàcia de ciutats i de la pau i, sobretot, també, quelcom que per nosaltres és molt important no deixar de banda, els joves. No ens podem permetre una societat en la qual els joves siguin euroescèptics. I aquest és un dels grans reptes que també tenim. En el marc dels projectes que estem impulsant des de la Diputació de Barcelona, i creiem que és vital, precisament amb aquesta voluntat de que les autoritats locals formin part de la necessitat d'apropar la Unió Europea a les nostres ciutats i pobles i als nostres veïns i veïnes, el projecte BELC, que en aquest cas la Diputació de Barcelona és impulsora conjuntament amb la Comissió Europea i que aviat
en aquest mateix mes, tindrem una trobada important que permet formar els electes que tenen les competències i les responsabilitats en l'àmbit d'Europa, a les nostres ciutats, oferir-los formació, però també oferir-los les eines necessàries per pensar la transformació de les seves ciutats des de la perspectiva europea. Creo que jornades com estas són molt necessàries per a treballar i promover precisamente los intercambios que se deben de dar en los diferentes niveles de administración, que la administración en España es una administración compleja, donde hace más necesaria que nunca la presencia del acervo europeo para mejorar nuestras políticas, que empiezan en las ciudades con nuestros vecinos y vecinas. Veo aquí representantes de una entidad de Santa Coloma de Gramenet, Sarkis Jacobian, que tiene un vínculo muy importante con la población armenia y que trabaja en Santa Coloma y que son gente joven europeísta, y con molta altra gent de les diferents ciutats que creuen en Europa i que han de ser els pilars fonamentals per consolidar, validar i legitimar el conjunt de polítiques transformadores que no podran ser possibles si no és des d'aquesta mirada comuna que ens ofereix Europa. Per tant, necessitem més Europa, més sensibilització, i en aquest cas agraeixo molt al Consell Català del Moviment Europeu que faci possible aquestes jornades i que continuem col·laborant durant molts anys des de l'àmbit de la Diputació de Barcelona per promoure l'esperit europeu. Gràcies. Moltes gràcies, diputada i alcaldessa Núria Parlon, alcaldessa d'un dels municipis més actius en el Consell Català.